I aquí al Congost tenim una banda, que és Catalunya, que és aquesta d'aquí, i l'altre cantó que ja és Aragó. Hola, hola! Arribem a la Serra del Montsec per visitar un dels millors paratges naturals de Catalunya. Deixem el cotxe a l'aparcament de la Masieta, visitem el punt d'informació i comencem a caminar seguint la vora del riu Noguera-Ribagorçana. L'inici és planer i passem l'ermita de Nostra Senyora del Congost. Estem en una zona de la xarxa Natura 2000, catalogada com a refugi de fauna salvatge, i per això és important seguir les indicacions per cuidar la fauna i la flora. Com sempre, a la natura hem de ser invisibles. I ben aviat comencem a trobar formes interessants. El Congost de Mont-rebei es va formar gràcies a l'erosió del riu Noguera-Ribagorçana, un llarg procés geològic que va crear unes parets de més de 500 metres d'altura. I ara sí, ens endinsem en el Congost. Malauradament, com en molts llocs, com més gent passa, menys respecte per la natura. És qüestió d'estadística. I seguint l'estrec camí, arribem a un mirador espectacular. Amb tresors com aquest, no creieu que hauríem de cuidar-los? I amb ganes de més, creuem la passarel·la cap a Aragó, seguint el camí de Montfalcó. Una bona pujada acompanyats de les cigales, la banda sonora de l'estiu. Unes escales de vertigen, no aptes per tothom. Però des d'aquí, a més del Congost, també podem veure a l'horitzó l'ermita de la Pertusa, on també hi havia el castell de la Pertusa. Aquesta part del camí segurament té la millor panoràmica, però també és la part més exigent, i és que és una caminada amb bastant desnivell. Fot una calorassa important. A la muntanya a l'estiu sempre gorra, crema solar i aigua a tope. De tornada ens parem a contemplar l'imponent geologia d'aquest lloc. Les grans parets deixen veure capes de diferents materials i és que aquesta caminada és un passeig de 170 milions d'anys en la història de la Terra. Aquest és l'últim gran congost que es manté gairebé intacte a Catalunya. Fins i tot veiem una roca que sembla que cridi. I parlant de fenòmens geològics, cal remarcar el color blau turquesa de la seva aigua. Els sediments que arrossega el Noguera-Ribagorçana li donen aquesta tonalitat màgica. I tornem resseguint altra vegada l'estrec camí excavat a la paret que en el seu moment es va construir per facilitar les transaccions comercials i la comunicació entre aragonesos i lleidatanes. I aquí al Congost tenim una banda, que és Catalunya, que és aquesta d'aquí, i l'altre cantó que ja és Aragó. Aquella paret és Aragó. Fins que arribem al tram final, baldats per la calor, però això sí, contents de gaudir una vegada més aquesta gran caminada per l'estimat Congost de Mont-rebei. Fins la propera!